Els programes de formació contínua són sovint desconeguts per a molts treballadors. Es tracta de cursos gratuïts i accessibles per a tothom qui tingui feina i vulgui millorar les seves competències o obtenir algun certificat de professionalitat. L'any passat, unes 16.000 persones es van apuntar en aquests programes a la demarcació i el Departament d'Empresa i Treball engegarà una campanya de difusió perquè enguany siguin 28.000, gairebé el doble. 20.000 d'aquestes seran del Camp de Tarragona. Posar en valor i donar a conèixer, sobretot, que hi ha aquesta eina gratuïta, insisteixo, gratuïta per les persones treballadores de les empreses de Tarragona mitjançant el Consorci de Formació Continuada perquè tinguin accés a poder seguir en la seva capacitació. Els àmbits dels cursos subvencionats pel Consorci per a la formació contínua aniran lligats a sectors preponderants del territori. En el cas de Tarragona sobresurten aquells dedicats a l'hostaleria, al sector comercial i al químic. També es preveu que bona part de l'oferta formativa tingui a veure amb la transformació del model econòmic i la transició energètica, tot plegat amb l'objectiu d'equilibrar el territori amb els nivells de formació contínua de la Unió Europea. On hi ha molta demanda tant dels treballadors com de les empreses en tot el sector energètic, tot el que és instal·lacions, el que és economia verda, etc. No, a ningú se'ns escapa la necessitat de treballadors en el, jo crec que en el curt i en el mig termini. El pressupost per a la formació contínua a la demarcació serà de 8 milions d'euros, entre un 35 i un 40% més respecte a l'any passat. Part d'aquest increment ha estat possible gràcies als fons de recuperació econòmica Next Generation.